L'Institut Superior de Ciències Religioses de Barcelona, ISCREB, ofereix una formació incorporant l'alumne en una comunitat de diàleg i reflexió, de caràcter sistemàtic i articulat sobre el fet religiós, la diversitat religiosa i els fonaments del cristianisme per promoure l'aprofundiment teològic que aportar les eines necessàries per afavorir el diàleg entre fe i la cultura. S'adreça tant a membres de la comunitat cristiana i a persones interessades en el coneixement del fet religiós. Formació, batxillerat i llicenciatura en Ciències Religioses. Especialitats: Teologia Bíblica, Identitat Cristiana i Diàleg Interreligiós Ecumènic i Cultural. Màster en Diàleg Interreligiós, Ecumènic i Cultural. Diploma d'Especialista Universitari en Mitologia i Simbologia. Postgrau Universitari d'Especialització en Estudis Junguians i Simbologia. Professor de Religió d'ECA, Educació Infantil, Primària, Secundària i Batxillerat. Cursos bàsics i accés a la universitat. Actualització bíblica i teològica. Formació permanent per a mestres i professorat de religió. Cursos de diàleg interreligiós. Escola de Campaners. Llengües clàssiques. Estudia amb nosaltres. T'esperem!